l'acrònim EURES, que significa European Employment Services, és a dir, serveis d'ocupació europeus, no va aparèixer fins al 93, per tal d'ajudar aquestes persones que gestionen o que intenten cercar feina en un altre país de l'espai econòmic europeu. Ens trobem que cada vegada més els perfils que se'ns demanen des de tota Europa, estem parlant sempre de personal tècnic, sobretot enginyeries industrials, informàtiques, relacionades sempre amb mecànica, amb automoció, i després personal sociosanitari, per la gran necessitat de cobrir aquest envelliment de la societat a Europa, no?, i a tot el món. Abans de venir a Alemanya havia fet pràctiques a empreses de Catalunya, però mai havia exercit realment la meva professió. Normalmente nos ocupamos de gente que todavía está viviendo en el extranjero, es decir, que ellos vienen en cuanto tengan un contrato de trabajo, no antes, porque si no, no tienen para vivir. Abans d'arribar, tenia l'única experiència professional que s'adquireix a la universitat fent les pràctiques en empresa. El conveni de Baden-Württemberg Catalunya apareix arrel dels quatre motors d'Europa. L'any 2014, els dos presidents d'aleshores d'aquestes dues regions van firmar un conveni de col·laboració que tenia tres línies d'actuació. Una era la línia d'universitats, l'altra de formació professional i l'altra la de contractació de personal qualificat. Porque aquí en Alemania de momento tenemos tanto trabajo y para encontrar trabajadores es muy complicado. Aquí en la era donde estamos nosotros tenemos Bosch, tenemos Mercedes, tenemos Porsche, tenemos Audi, todas las cosas aquí. Entonces, claro, se cogen la gente directamente de la escuela. Es muy difícil para encontrar gente que trabaja, ¿no?, que quieren trabajar. No hay. Esas empresas están muy unidas a ese tema, ¿no? Estem en contacte pràcticament setmanal, perquè quan hi ha un procés de selecció has d'estar contínuament contrastant entre un i altre cada un dels perfils. Primer m'agradaria que presentessis professionalment i personalment, per conèixer millor. Em dic Albert Planes, vinc de Torroella de Montgrí. Llavors, des de sempre que m'han agradat les màquines i les maquinetes. Una de les condicions és que la intermediació laboral es realitza a la zona de Baden-Württemberg, que està al sud d'Alemanya. Sí, aquesta és una altra cosa que em motiva també, perquè quan em vam estar parlant per correu vaig comentar que no havia contestat perquè estava de viatge, vaig estar uns dies voltant per allà, per Zuri, per Suïssa i la zona aquella, i de fet és la part alemanya que toca amb Suïssa, no?, aquella. I m'agrada molt aquella zona, com que també m'agraden les muntanyes i m'agrada el verd i m'agrada l'ordre, és un país ordenat també. Ja es veurà, no?, però a priori sembla que pot ser una bona cosa. Per tant, aquestes persones les seleccionem a partir d'enviaments de currículums que ens arriben a EURES Stuttgart i EURES Catalunya. Aquests currículums nosaltres els revisem segons les professions demandades de la regió alemanya. Se selecciona un personal que s'incorpora en un curs intensiu d'alemany des de 0 fins al B2. Per formar part del projecte és que estiguin en situació d'atur, perquè com que han de seguir aquest curs superintensiu en alemany, que vol dir que en qüestió de 6 mesos passen d'un nivell 0 a un nivell B2, que un nivell B2 és un nivell on ells es poden expressar en una conversació sense tenir cap problema, no? Són autònoms. Das ist egal, oder? Ja. Da würde ich sogar aus dem Hartmetall machen. So, Hartmetall? Dann nehme ich den 16 mmCF. Soll ich auch nitrieren lassen? Den würde ich kurzzeitig nitrieren, ja. Kurzzeit. Damit die Oberfläche hart wird und der Rest bleibt weich. Zeig mir mal das Werkstück. Das ist das. Gibt es da unterschiedliche Größen, oder? Nee, ist nur immer die gleiche. Entremig hi ha un viatge d'uns 3 dies a la regió alemanya per conèixer empreses i després es torna de nou a Barcelona per continuar amb el nivell B2. I d'altra banda, busquem un compromís per part dels candidats
amb el projecte. Perquè, com t'ha explicat l'Arnau, els cursos són superintensius i bueno, és difícil combinar-ho amb altres activitats. Que quan s'assoleix, doncs nosaltres ens comprometem a col·locar aquelles persones o oferir ofertes de qualitat per cada una d'aquelles persones participants. No, per ofertes de feina aquí hi ha bastantes, n'he trobat bastantes, però marxo més aviat per l'idioma, perquè vull aprendre l'idioma bé. En Espanya les condicions de treball cada vegada estan un poc peor. Simplement vull una experiència internacional, a Alemanya és un bon lloc pel que he estudiat. Entonces busco otras oportunidades. Però també vull viure allà i fer com la immersió lingüística que es diu, no? Has de tenir una actitud proactiva, una actitud doncs, molt, molt llançada, molt disposada, molt atenta i molt predisposada als canvis. Nosaltres vam ser el primer grup que hi va haver del programa aquest que hi havia entre Baden-Württemberg i Catalunya. I he de dir que per ser la primera vegada que es feia el programa, va funcionar tot bastant correctament. Va ser una mica, diguem que pel fet que vam ser el primer grup, pot ser que tot fos una mica més lent. Ja, also gestern wollte eigentlich diese Ohr bestellen, aber und hat etwas so. Suposa aprendre a espavilar-se. Diguem que hi ha molta gent que m'havia comentat, molts amics de la universitat i amics de tota la vida, que era molt valent el que feia, això d'agafar els trastos i marxar. Però jo ho vaig veure d'una manera diferent. Avui dia és tan fàcil moure's per al món. Diguem que de Stuttgart a Barcelona tinc 2 hores amb avió. Una vez estando aquí, claro, también seguimos el asesoramiento, sobre todo en casos de problemas, si se han pensado otra cosa, si el trabajo no les gusta, seguimos con el seguimiento. Quasi wie ja, den Abruf von letzte Woche. He de dir que l'experiència va ser bona, perquè jo ara estic aquí a Alemanya, treballo en una empresa i estic content amb com va anar al final el projecte i que tot acabés bé, no, diguem, en aquest sentit. Nuestra experiencia ha sido muy buena. Los demandantes de trabajo de Cataluña están muy bien calificados, tienen un nivel muy alto de estudios y se incorporan muy rápidamente aquí en el mercado laboral. Només pel fet de tenir un títol, la gent et valora molt en el fet de et donar molta llibertat. Et deixen, diguem, lliure a fer coses que potser tu no et veus capaç, però ells confien. Yo de momento soy por eso muy contento, que son muy buenos trabajadores y tienen un muy buen conocimiento de las cosas y también hablan bastante bien alemán. Los empleadores también miran mucho por esos participantes y les cuidan, digamos, ¿no? Es decir, que les ofrecen una variedad de ocio después del trabajo y cosas así. He creat uns lligams a Baden-Württemberg que, bueno, que sempre estaran aquí i la possibilitat sempre de venir aquí a treballar o d'estar aquí a Baden-Württemberg doncs sempre la tindré present, no? Jo encara estic aprenent. Després de gairebé 3 anys, jo aprenc cada dia coses noves. Pots estudiar l'idioma o moltes coses des de Barcelona, però fins que no poses un peu a Alemanya i veus realment com funcionen les coses o quines són les tradicions d'aquí, això no ho pots veure enlloc si no vens aquí. Exemples i podria explicar moltes coses, però s'ha de veure. Són molts els factors que quan parles d'anar a treballar a l'Espai Econòmic Europeu poden afectar alhora, i és molt complicat fer un diagnòstic de la persona idíl·lica o amb el perfil idíl·lic. Això sí, és importantíssim tenir una qualificació professional i després un coneixement de la llengua del país, preferiblement de la llengua del país, si no en el seu defecte de llengua anglesa. Normalment hi ha molts de fulletons que et venen moltes coses molt maques, però la realitat és diferent.
Llavors jo li recomanaria a tothom el fet d'anar a l'estranger, perquè s'assoleix una experiència professional a viure amb tu mateix, a viure en cultures diferents. Jo recomanaria a tothom.